Hola, molt bon dia, benvinguts des dels estudis de Delta.cat en esta emissió conjunta de l'Ebre al dia per a Canal Terres de l'Ebre i Ràdio Delta. Avui és divendres 9 d'abril i han de saber que des d'esta passada mitjanit s'aplica ja el confinament comarcal a Catalunya com a mesura per a frenar els contagis de la Covid-19. Després d'una Setmana Santa plena de turistes a les Terres de l'Ebre, la decisió ha caigut com un gerro d'aigua freda per al territori, ja que ha provocat una allau de cancel·lacions i el tancament de molts establiments que havien obert per Setmana Santa i amb l'esperança de mantenir-se oberts almenys fins a l'estiu. Des de les Terres de l'Ebre es torna a reclamar que es contemple el territori com una única unitat territorial per a la mobilitat. Creiem que és una molt mala notícia per al territori de Terres de l'Ebre. Sempre hem reclamat, des de jo com a alcaldessa de Tortosa, el fet de que som un territori amb una població reduïda, amb una densitat de població baixa, i pel número d'habitants que som, el que creiem que és més necessari és que hi hagi com a mínim aquest confinament a nivell de regió. Des de la Ràpita no és una bona notícia, perquè han viscut ara unes Pasques que han sigut, diguéssim, molt freqüentades per visitants al nostre municipi, però sí que entenem que les mesures que s'apliquen són aquelles mesures que fan falta per frenar la corba ascendent que tenim en aquests moments. També l'empresariat ebrenc ha qualificat d'incomprensible la decisió del Procicat i ha convocat una reunió el pròxim dilluns amb el delegat del govern a les Terres de l'Ebre, els alcaldes de les quatre capitals de comarca i també els presidents dels consells comarcals per a seguir reclamant esta unitat comarcal de les Terres de l'Ebre a efectes de mobilitat. També avui al programa en parlarem amb Anna Miralles, membre de l'Associació d'Hostaleria de les Terres de l'Ebre i gerent dels hotels Miralles i les Capçades d'Horta de Sant Joan. Com els dèiem, l'objectiu d'este confinament comarcal, de limitar la mobilitat a l'àmbit comarcal, té l'objectiu de reduir els contagis de Covid-19 a les Terres de l'Ebre. Hem de dir que els indicadors epidemiològics empitjoren dia a dia. Si bé, de moment, això encara no s'ha traduït en pressió hospitalària. Ens ho explica Júlia Alvesa. Els indicadors empitjoren i si ahir el risc de rebrot era de 95 punts, avui ja és de 114. Només per tenir una referència, la setmana passada aquesta mateixa dada se situava en 36. Pel que fa a la velocitat de propagació, aquesta ha pujat 3 centèsimes fins a 1,81. Tot i que no hem de lamentar cap nova mort a les quatre comarques, avui s'han diagnosticat 9 nous positius i la regió sanitària ja acumula un total de 10.089 positius des de l'inici de la pandèmia, 9.791 dels quals han estat diagnosticats a través de proves PCR o tests antigènics ràpids. Ara mateix hi ha 14 pacients ingressats als centres hospitalaris del territori, un més que ahir, i 3 es troben ingressats a la unitat de cures intensives de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa. I per acabar, informar que s'han vacunat de la primera dosi ja a més de 30.000 ebrencs, concretament 30.321 i 12.777 de la segona. I després de repassar la situació epidemiològica a les Terres de l'Ebre, ens ocupem ara de la premsa del dia, de què ens expliquen avui els diaris. Comencem, com sempre, amb les portades dels diaris de paper. Comencem pel diari La Vanguardia, que destaca una altra de les notícies del dia, i és que Espanya limitarà la vacuna d'AstraZeneca a persones d'entre 60 i 69 anys. Recordem que ahir vam saber que es prohibia l'ús d'esta vacuna als menors de 60 anys, i ara
ara sabem que esta vacuna s'utilitzarà en esta franja d'edat, entre 60 i 69 anys. El contratemps amb AstraZeneca, diu La Vanguardia, no afectarà el pla de vacunació espanyol. La majoria de la població rebrà les dosis de Pfizer, Johnson i Moderna. Hem de dir també que explica La Vanguardia que Alemanya obre la veda perquè els països de la Unió Europea comprin la vacuna de Sputnik a Rússia. La foto de portada de La Vanguardia avui dedicada a Irlanda del Nord, ja que ha tornat la violència a l'Ulster, ara conseqüència del Brexit. Llegim a La Vanguardia, la maledicció de l'Ulster arriba als joves. I també llegim a La Vanguardia, Yolanda Díaz anuncia una pròrroga del ERTO més enllà del 31 de maig. La ministra de Treball aposta per un esquema semblant a l'actual. Anem ara a la portada del diari Ara, desgavell europeu amb les vacunes. La crisi d'AstraZeneca aguditza la disparitat de criteris i Alemanya comprarà Sputnik pel seu compte. També podem llegir a l'Ara, Espanya posarà la vacuna d'Oxford a la població de 60 a 69 anys i França i Bèlgica a partir dels 55. També podem veure una foto gran de portada d'una dosi de la vacuna d'AstraZeneca i amb el titular més risc de trombosi als anticonceptius que no pas a la vacuna d'AstraZeneca. Altres titulars que llegim a la portada del diari Ara, els condemnats pel Blanquerna tornen a esquivar la presó. El ritme de negociador entre Esquerra Republicana i Junts per Cat allunya l'acord per Sant Jordi. I també podem llegir una notícia cultural, arqueològica. Egipte localitza sota la sorra una ciutat perduda de fa 3.400 anys. El País és l'únic diari que aposta avui en portada per l'aprovació ahir al Congrés dels Diputats de la nova llei del canvi climàtic i podem llegir la primera llei climàtica pondrà fin a los combustibles fósiles. El Congreso aprueba la norma que fija para 2050 la neutralidad de emisiones. Los automóviles nuevos tendrán que ser totalmente limpios a partir de 2040, segons llegim a El País. La fotografia de portada, la mateixa que La Vanguardia, la violència que ha tornat a Irlanda del Nord i podem llegir el titular, la violència callejera en Irlanda del Nord sacude el proceso de paz. I també llegim les vacunes del personal essencial en el limbo sin AstraZeneca. El Punt Avui es fixa avui amb la dada que 200.000 catalans estan pendents de la segona dosi d'AstraZeneca, incertesa pels menors de 60 anys que tenen la primera dosi ja administrada. El Ministeri de Sanitat la recomana ara només dels 60 als 69 anys i també llegim, Alemanya s'anticipa i s'assegura 2,5 milions de vacunes de l'Sputnik. La foto de portada per als premis Enderrock, podem llegir Enderrock per espantar Virus, Stay Homes, grup format en ple confinament, triomfa en la votació popular dels premis. I avui és divendres i ens fixem, per tant, amb la portada del setmanari L'Ebre, una gran foto de portada dedicada a la massificació de vehicles que s'ha viscut esta Setmana Santa a molts indrets del Delta de l'Ebre, però en concret aposta el setmanari L'Ebre pel Trabucador. Podem llegir nous aparcaments i taxes d'accés per a frenar la massificació al Delta. També podem veure en portada Paco Gas serà jutjat dilluns a Tortosa per desobediència l'1 d'octubre. També llegim Tortosa presenta un pla estratègic per al 2030 a la portada del Setmanari L'Ebre d'avui divendres 9 d'abril. Ens fixem ara en l'actualitat digital. Anem al portal del 324 i podem llegir com queden les restriccions amb el retorn del confinament comarcal a partir d'avui. Altres titulars, altres notícies que destaca avui el 324 s'amplia fins als 69 anys la vacunació amb AstraZeneca. També podem llegir més de 200.000 catalans menors de 60 anys porten una dosi d'AstraZeneca i ara què? Els dubtes sobre
què es farà amb aquestes persones que han rebut aquesta primera dosi d'AstraZeneca. També veiem al portal 324.cat les claus de la primera llei aprovada per mitigar la crisi climàtica a Espanya. Recordem que ahir el Congrés dels Diputats va aprovar aquesta llei del canvi climàtic i també podem llegir comença el judici per l'assassinat d'una nena de 13 anys a Vilanova i la Geltrú l'any 2018. Ens fixem ara amb el diario.es que du en portada una entrevista a la ministra de Treball, Yolanda Díaz. Voy a tender puentes, la política del ruido y los muros no conduce a nada. És el titular que destaquen d'esta entrevista a la vicepresidenta tercera del govern i ministra de Treball i que també explica los ERTE duraran hasta que sea necesario. També llegim a eldiario.es, la CUP, Comuns i el Partit Popular reclamen les actes fantasma del comitè que gestiona la pandèmia a Catalunya. Es refereix al PROSICAT. També podem llegir, los líderes mundiales quieren un nuevo tratado contra futuras pandemias, pero no funcionará sin solidaridad. Anem ara al portal ebredigital.cat. A aquesta hora podem llegir que Camil Ros reclama que els fons europeus serveixin per preservar ambientalment i crear ocupació al Delta de l'Ebre. També sobre el Pla Estratègic 2020-2030 de Tortosa, que diu l'Ebre Digital aposta per convertir el polígon Catalunya Sud en un parc empresarial avançat. També llegim... L'Estat tindrà en compte les aportacions tècniques per davant de les reivindicatives després de l'entrevista al cap del Servei Provincial de Costes, Antoni Espanya, ahir a l'Ebre Notícies de Canal Terres de l'Ebre. Tancament d'establiments i cancel·lacions de reserves a les Terres de l'Ebre arran del confinament comarcal és un altre dels titulars que trobem a hores d'ara a l'ebredigital.cat. Per últim, ens fixem amb el portal Imagina Ràdio. Podem llegir, les Terres de l'Ebre tornen a registrar un risc alt de rebrot després de més d'un mes. La velocitat de propagació de la Covid-19 puja a 1,81 a les Terres de l'Ebre, 0,03 més que fa 24 hores. També llegim a Imagina Ràdio, el diari oficial de la Generalitat oficialitza la tornada al confinament comarcal i altres titulars que podem llegir a Imagina Ràdio. Salut veu possible la reobertura de l'oci nocturn este estiu. I per acabar, ens fixem en la previsió meteorològica. Anem a la pàgina del Servei Meteorològic de Catalunya. Avui i tot el cap de setmana ens espera un temps insegur. El matí ha començat amb pluges a les Terres de l'Ebre i, segons podem llegir al Servei Meteorològic de Catalunya, la nuvolositat augmentarà fins a deixar el cel molt ennuvolat o cobert arreu de Catalunya a partir de migdia i a partir del vespre la nuvolositat minvarà pel sud del país. Les temperatures, veiem, màximes avui es mouran entre els 16 graus a la costa i els 12 a l'interior a la Terra Alta o els 15 previstos per a la Ribera d'Ebre. Esta tarda, com deien, començaran a aparèixer les primeres clarianes i per a este cap de setmana s'espera ja un temps, tot i que serà, hi haurà intervals de núvols, no s'esperen precipitacions, almenys demà dissabte, segons el Servei Meteorològic de Catalunya. I per a tancar este bloc dedicat a l'actualitat, ens fixem ara en què es diu i què es comenta a les xarxes socials. A partir d'aquest divendres ja no ens podrem moure de la nostra comarca, així que no podrem sentir el que ha compartit el rapitenc sense filtro a través de Twitter. Una vinyeta, avui es coneix per meme, que se'n riu de com parlen els de Barcelona. I imita un diàleg dient, ets de les Terres de l'Ebre? Doncs a l'agost hem agafat un apartament a un poble del Delta. I li respon, ah sí, quin? A Sant Carlos, tot emprenyat, li contesta, la Ràpita, se diu la Ràpita.
Sant Jordi està al tocar i les novetats literàries estan inundant totes les llibreries. La Carme Forcadell ha recordat avui al Twitter que el dijous ha sortit Les paraules seran sempre lliures, un conte que, com diu, està dedicat al Jan i al Guiu, els seus nets, on els explica per què els ha vist créixer des de la distància. I una altra notícia que ha passat desapercebuda per l'actualitat és que enguany el Parc Natural dels Ports fa 5 anys que retransmet el seguiment d'una parella d'àguiles calçades, un projecte que ens permet saber més sobre aquestes curioses aus. En directe es pot seguir a través de la seva pàgina de YouTube. I després de repassar la premsa del dia i també què es diu a les xarxes socials, anem a fer una roda informativa per a conèixer l'actualitat del nostre territori. En primer lloc, anem fins a la redacció de Canal Terres de l'Ebre per a que ens avancen l'agenda informativa del dia i per això connectem amb el cap d'informatius de Canal Terres de l'Ebre, Dani Sáenz de Aja. Bon dia. Bon dia, Leonor. Avui als informatius de Canal Terres de l'Ebre seguirem parlant de la massificació turística al Delta. Avui buscarem les reaccions de les entitats ecologistes i també de les associacions d'ecoturisme del Delta, preguntant, per exemple, com veuen la mesura que ha anunciat l'Ajuntament de la Ràpita de fer pagar el trabucador, però en general de quines altres mesures proposen. També seguim buscant reaccions al nou confinament comarcal que entra en vigor este divendres. Preguntarem al sector de l'hostaleria, que ve d'una Setmana Santa molt positiva, però que este cap de setmana ja no rebran turistes d'altres comarques de Catalunya. També avui hi ha roda de premsa del ple de Tortosa, que és el pròxim dilluns. L'alcaldessa explicarà les mocions i els punts d'ordre del dia. Recordem que l'oposició ja presenta les seves mocions que aniran en la línia de demanar un pla per millorar l'arbrat de la ciutat. També tenim la finalització de les obres del moll de l'Ampolla, que ha fet ports de la Generalitat en un temps rècord després del temporal Glòria de l'any passat. I, per últim, la prèvia de la jornada esportiva des de cap de setmana, amb les prèvies del handball d'Amposta i també del futbol a primera i segona catalana. I ja per al cap de setmana, també l'agenda informativa la dedicarem a buscar la valoració o les conseqüències del tancament comarcal en l'hostaleria de les Terres de l'Ebre. Moltes gràcies, Dani. Nosaltres seguim amb l'agenda informativa del dia. Anem ara fins a la redacció del Montsià, ja que avui Víctor Montecino anirà a conèixer la situació que denuncien des de la Fundació Ulldecona. Anem, doncs, per tant, a esta redacció del Montsià. Víctor Montecino, bon dia. Bon dia, Leonor. Així és. Avui aniré a conèixer la situació de la Fundació Ulldecona, que denuncia el menysteniment que han patit les treballadores del SAT durant l'últim any de pandèmia. Manifesten que el sector de les treballadores familiars és sovint oblidat i invisibilitzat entre els sectors de l'atenció sociosanitària, fet agreujat per la discriminació que han patit enfront a la crisi sanitària, social i econòmica derivada de la Covid-19. Des de la Fundació recorden que són un servei essencial que no ha aturat en cap moment la seva activitat, ja que el seu treball és indispensable per a les persones dependents que necessiten de servei de cures a la llar. Remarquen que no se'ls ha facilitat les EPIs quan el mercat no en proveïa. A més, que no feien proves PCR o serològiques quan sí que se'n realitzaven a la resta de l'àmbit sociosanitari, entre altres discriminacions, incloent el moment present de les vacunacions. I seguim en roda informativa ara des de la redacció de Tortosa de Canal Terres de l'Ebre. Ens destaquen dos apunts econòmics. Per una banda, l'impacte econòmic que va suposar el World Sport Games l'any 2019. Més de 2,5 milions d'euros al conjunt de les Terres de l'Ebre i el fet que la Universitat Rovira i Virgili hagi elaborat el Pla Estratègic de Tortosa 2020-2030 que posa l'èmfasi en la capitalitat de la ciutat. Ens ho explica tot plegat Dani Camacho. Bon dia, Leonor. Els World Sport Games celebrats a la ciutat de Tortosa el 2019 van deixar un impacte econòmic de més de 2,5 milions d'euros al conjunt de les Terres de l'Ebre. La Universitat Rovira i Virgili ha elaborat un informe que ha donat a conèixer aquestes dades després d'estudiar diferents paràmetres com les reserves d'hostaleria, el transport, l'alimentació o l'oci i les compres. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, s'ha mostrat molt satisfeta amb aquestes dades.
Això ens fa demostrar l'impacte que ha tingut i la importància que va tindre al seu moment poder portar a terme uns jocs com els World Sport Games, que va portar a la nostra ciutat i al territori més de 3.000 esportistes amateurs que van portar també i van generar activitat econòmica. Aquesta és la voluntat de l'Ajuntament de Tortosa. Ho hem fet amb diferents esdeveniments esportius, com el Campionat d'Espanya de Judo, també campionats de natació a nivell nacional o també campionats de Catalunya de ciclisme o la volta al seu moment. I ens quedem a Tortosa perquè la URB aposta perquè la ciutat potencia la seva capitalitat de les Terres de l'Ebre. La Càtedra d'Economia Local i Regional ha elaborat el nou pla estratègic de la ciutat fins al 2030 i marca 10 eixos per a potenciar-la econòmica i socialment. Alguns objectius són el creixement econòmic, la generació d'activitat i la revalorització de la ciutat. El nou pla estratègic de Tortosa marca 10 eixos per als propers 10 anys per a potenciar la ciutat de manera social i econòmica. Els investigadors de la URB es mostren optimistes i creuen que la ciutat té moltes oportunitats i molts de camins per obrir. Tot això asseguren que és un full de ruta viu i participat. Un dels objectius és reforçar la capitalitat de Tortosa respecte a les Terres de l'Ebre i que sigui un punt d'influència. El camí és que Tortosa esdevingui, més o menys a girar, una ciutat mitjana amb identitat, autoestima i dinamisme, que s'articuli des d'un nucli antic i un centre regenerats i amb activitat, des d'un patrimoni singular i des d'una relació molt estreta amb un entorn de qualitat en el qual el riu Ebre té un paper fonamental i diferenciador. És evident que després d'haver presentat aquest pla queda molt clar totes les oportunitats que tenim com a municipi, tots els objectius que s'han fixat amb aquest pla i tots els reptes que tenim al davant al llarg d'aquesta durada del pla estratègic i que en tot cas la voluntat de l'Ajuntament de Tortosa, més enllà d'haver-hi participat, d'haver estat els que ho hem decidit al seu moment perquè enteníem que era una necessitat i així ho vam planificar, però també amb la voluntat de poder-ho fer amb la Universitat Rovira i Virgili i que tenim una gran ciutat i que tenim moltes oportunitats al davant que hem d'aprofitar com a Tortosa. El primer punt del pla parla de la gestió urbanística que posa en relleu la recuperació del nucli antic en una funció residencial, a més de fer l'Avinguda de la Generalitat un lloc més amable per fer-lo un punt de trobada. Pel que fa a l'activitat econòmica i empresarial, els investigadors posen èmfasi en la captació d'empreses creant un parc empresarial avançat al polígon Catalunya Sud. També destaquen que s'ha de potenciar l'emprenedoria a la ciutat. A l'eix industrial proposen l'atracció d'inversions i l'aterratge empresarial, a més de fer una aposta clara per a la tecnologia per poder fer un hub tecnològic. El quart eix parla del comerç, que ha de lluitar dos batalles, la de les vendes online i la de les altres ciutats que actuen com a pols d'atracció. Asseguren que s'ha de dinamitzar el comerç local, fent amable l'entorn, campanyes, esdeveniments o actuacions. Per una altra banda, els investigadors volen fer una aposta clara perquè Tortosa sigui una ciutat turística fent més promoció o incorporant elements tecnològics com la realitat augmentada. El pla estratègic també parla d'atraure esdeveniments culturals i esportius com la capital de la cultura catalana o els World Sport Games, per així atraure visitants. El pla també inclou dos punts que els investigadors consideren estratègics, educació i salut. Aposten perquè Tortosa aconsegueixi tots els serveis funcionant com a capital. En el capítol de les polítiques socials creuen que s'han de reforçar i enfortir les polítiques que ja s'estan duent a terme per aconseguir una ciutat integradora i variada. L'últim eix inclou un punt de governança on parla de com s'ha d'aplicar el pla a la ciutat en els propers 10 anys. Moltes gràcies, Dani. Anem ara a la redacció de Delta.cat. Avui ens destaquen que demà dissabte entra en funcionament a Riumar una nova línia de bus que connectarà este nucli turístic amb Deltebre, Sant Jaume d'Enveja, l'Aldea i Tortosa. Connectem ja amb Marc Sebastià, qui també ens explicarà la visita que va fer ahir el secretari general de la UGT Catalunya, Camil Ros, al Delta de l'Ebre. Marc Sebastià, bon dia. Bon dia, Leonor. Demà dissabte, 10 d'abril, se posarà en funcionament una nova línia de bus a Riumar, que unirà el nucli amb Deltebre, Sant Jaume, l'Aldea i Tortosa, posant fi d'esta forma a una reivindicació històrica de la ciutadania. El servei es prestarà durant tots els caps de setmana de l'any i durant els mesos de juliol i agost, la Setmana Santa funcionarà diàriament. D'altra banda, este cap de setmana s'havia de celebrar la prova del Triotur de Deltebre, però el confinament comarcal, recentment decretat per la Procicat, ha obligat a suspendre la prova. La decisió ha caigut com un jarro d'aigua freda per a la logística de l'esdeveniment esportiu, però també per als atletes inscrits, que confien ara en que es pugui celebrar la prova d'Amposta prevista per al 20 i el 30 de maig. D'altra banda, durant el dia d'ahir, el secretari general de la UGT a Catalunya, Camil Ros, va visitar diferents punts i entitats del Delta de l'Ebre per tal de conèixer de primera mà la realitat que es viu aquí al Delta en el marc de la crisi climàtica i econòmica i poder plantejar solucions des del sindicalisme per trobar l'equilibri entre la sostenibilitat i l'ocupació de qualitat. Ros va manifestar que el territori ebrenc hauria de ser un exemple en el model de la societat del futur. El Delta de l'Ebre hauria de ser l'exemple
del model, de poder plantejar un model on puguem trobar aquests dos equilibris, el del treball digne, poder viure amb dignitat i poder viure doncs, amb un territori doncs, que no pateixi doncs, la crisi climàtica com l'està patint. No només de temporal a temporal, això són les últimes qüestions doncs, que poden haver passat, es digui Glòria, es digui Filomena, que a sobre aguditzen o evidencien encara més les mancances d'inversió pública en la sostenibilitat del territori. De la mateixa forma, Ros va apel·lar directament a les administracions catalanes i estatals perquè comencin a treballar en projectes seriosos, seguint els objectius de la Next Generation de la Unió Europea pel que fa a l'emergència climàtica i l'impacte de la crisi econòmica. I va donar exemples de com es podria aplicar a les Terres de l'Ebre. Al voltant de l'activitat econòmica de l'arròs o de les muscleres, no? Que tenim els problemes doncs, dels sediments, no? I de la marxa d'allò, un projecte que sigui mantenim aquesta ocupació, la modernitzem, processos fem doncs, de cultiu, no? També en un dels llocs on ha estat, doncs, de cultiu ecològic, també ens deien doncs, com també estan investigant en certes qüestions, o també ens explicaven tot el tema també del cultiu en sec, de l'arròs o d'altres, com podem fer un element així, que al mateix temps et vinguin uns recursos d'Europa, per tot el tema doncs, de millorar els sediments, dels moviments de sorres, no? Fins que es pugui aconseguir doncs, que els sediments vinguin de riu amunt. Jo hi veig un projecte aquí perquè és que et combina l'activitat pròpia econòmica de la zona amb el problema mediambiental. Jo crec que exemple més clar de crisi climàtica ens podria costar. Per tant, en aquest àmbit jo crec que es podria treballar i, evidentment, també tot relacionat a evidentment, l'altra derivada, doncs, el que podria ser amb elements doncs, de turisme sostenible i d'altres. Però és que jo crec que el turisme és una conseqüència final, no és l'activitat principal. I ara ens desplacem fins a la Ribera d'Ebre. Avui la Ruth Tur que ens explica que l'associació La Cana edita un llibre sobre el molí d'Oriol, un molí d'oli que va funcionar durant 700 anys. Ruth, bon dia. Bon dia, Leonor. El molí d'Oriol és un dels elements patrimonials més emblemàtics de Flix. Aquest molí d'oli va funcionar entre els segles XIV i XX. Ara, l'Associació Cultural La Cana ha editat un llibre sobre els seus 7 segles d'història. Dues de les persones que van participar a les seves excavacions, Josep Maria Pérez i Pere Rams, han estat els encarregats d'escriure-lo. L'Associació La Cana de Flix ha editat el llibre El molí d'Oriol, 7 segles fent oli per a la vila, escrit per l'historiador Josep Maria Pérez i l'arqueòleg Pere Rams. Aquest element patrimonial era un molí d'oli de premses de biga i lliura i està documentat des del segle XIV. No va deixar de funcionar fins a principis del segle XX. El llibre ha significat per part de Pere Rams i Josep Maria Pérez, que com sempre dic són els nostres arqueòlegs de capçalera, perquè han participat en moltes intervencions aquí a Flix, han fet una feina d'investigació brutal i ara coneixem exactament tota la història del molí a través dels últims 700 anys. No? Aquest jaciment arqueològic compta amb gairebé tots els elements de pedra originals molt ben conservats. Hi ha 4 premses, un forn i trulls. Les excavacions es van iniciar l'any 2003 i és visitable des del 2014. Les excavacions que s'han fet aquí han participat sempre voluntaris. I gent del poble, gent de fora, gent de la Fundació Josep Carol, les primeres vegades, xavals de l'institut i voluntaris, no? I això és molt important per a nosaltres perquè la gent se'l sent molt més seu perquè ha pogut participar a les excavacions i ha pogut trobar tot el que hi ha. No? L'any 2001 l'Ajuntament hi volia construir un pàrquing a sobre, però finalment no es va fer per la voluntat d'alguns veïns de salvar aquest espai. De fet, això va ser el detonant del naixement de l'associació La Cana. Massip ha destacat que la fita pendent és la museïtzació de l'espai que comportaria instal·lar-hi una coberta per protegir-lo de les inclemències del temps. I avui acabem esta ronda informativa amb la prèvia esportiva del cap de setmana. Andreu Miralles, bon dia. Intentem connectar amb la redacció de Canal Terres de l'Ebre. Andreu Miralles, bon dia. Bon dia, Leonor. El rem ebrenc sempre està present en les grans competicions internacionals des d'avui i fins diumenge 3 remeres del Club Nàutic Amposta, Aina Cid, Núria Puig i Victòria Díaz remaran a l'europeu que es fa al llac de Versace, a Itàlia. A més, el 407 timoner de Núria Puig i Victòria Cid, entrenat pel tècnic ampostí David Morales, ha estat entrenant aquests últims dies a Amposta.
Les components del Club Nàutic Amposta, Aina Cid, Núria Puig i Victòria Cid, repetiran presència en un europeu després de ser cinquenes en la final B del passat europeu de Poznan. Amb el 4 sense timoner, que la setmana passada va estar entrenant a Amposta, aniran Núria Puig i Victòria Cid, juntament amb Iria Jarama i Aizpea González. Volem millorar sobretot el resultat que vam fer, no el resultat sinó les sensacions i que tot l'any hem estat treballant i que hem progressat i llavors volem demostrar al Campionat d'Europa. Aquests són els nostres objectius i sobretot mirant cap a la repesca i a llarg plaç a mirar sobre cap a París 2024. Bueno, la veritat és que en moltes ganes i molt il·lusionades, l'objectiu principal crec que és millorar el resultat de l'europeu de l'any passat i també veure on estem de cara a la repesca olímpica, no? Que és l'objectiu més important que tenim aquesta temporada. Sota les ordres del tècnic ampostí, David Morales, i en un lloc idíl·lic per a la pràctica del rem, les quatre remeres han pogut preparar-se de la millor forma possible. I la veritat que el barco està anant bé, ella era tan contenta, estem fent molt bons entrenaments, el clima, el riu ens està ajudant moltíssim. En el cas d'Aina Cid i Virginia Díaz, el seu dos sense timoner, entrenat pel tortosí Javi González, intentarà pujar al podi per tercera vegada consecutiva, després de la medalla d'or aconseguida a Lucerna i de la plata a Poznan. També tornarà a competir l'handbol a Amposta després de descansar la setmana passada per Pasqües. A més, afrontaran un cap de setmana en dos partits. Dissabte, l'handbol a Amposta visitarà la pista del Balonmano La Roca i diumenge, en partit de recuperació, jugaran contra el Sant Vicenç, el tercer classificat. Si el conjunt de Mateu Castellà guanya dissabte, assolirà la salvació de forma matemàtica. Escoltem l'entrenador de l'handbol a Amposta. Primer que res, pensar en el partit del dissabte, perquè serà molt, molt difícil si no estem a l'altura que hem d'estar, no? I sobretot compromeses i en la intenció de treure el partit, sigui com sigui, perquè serà un partit molt complicat, una pista molt complicada, crec que deixen entrar públic allà. Llavors tenim una miqueta de pressió ambiental. I amb la primera catalana s'arriba ja a l'Equador de la Lliga Express d'Estanya només una volta. En partits de la jornada 9, la Rapitenca rebrà la visita del Sant Ildefons diumenge a les 12 del migdia. El partit es podrà veure en diferit per Canal Terres de l'Ebre diumenge de les 10:30 de la nit. Al mateix subgrup 2A, l'Escó, tercer classificat, rebrà la visita d'un Vista Alegre a qui només tenen a un. Tant Rapitenca com Escó, a més, van perdre els seus partits de la setmana passada i, per tant, voldran tornar a guanyar davant de la seva afició. Aquest cap de setmana, tot i el confinament comarcal que ha entrat de nou avui en vigor, també tornen la resta de competicions de futbol. Ho fan, per exemple, la Quarta Catalana, la Lliga de Futbol 7 Femenina i els Jocs Esportius Escolars del Baix Ebre. A més, el quartet del Club Patí d'Ertusa participarà al Campionat de Catalunya de grups de xou júnior i quartets. Es fa el dia 11 d'abril al pavelló municipal de Riudoms. També hi participarà el Club Patí L'Aldea al Show Junior. Tot això, el patinatge, es podrà veure en directe per Canal Terres de l'Ebre diumenge a partir de les 4 de la tarda. Obrim ara espai per a l'entrevista. El sector turístic de les Terres de l'Ebre ha passat en pocs dies de l'activitat frenètica de la Setmana Santa a veure amb resignació com el Procicat ha aprovat un nou confinament comarcal que els impedeix treballar tal i com voldrien. Per a valorar-ho tot plegat, saludem ara a Anna Miralles. Ella és membre de l'Associació d'Empresaris de l'Hostaleria de les Terres de l'Ebre i gerent dels hotels Miralles i les Capçades d'Horta de Sant Joan. Anna Miralles, bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Este nou confinament comarcal, després de la Setmana Santa, segurament l'heu degut de rebre com un gerro d'aigua freda, no?, pel sector turístic a les Terres de l'Ebre. Pues us podeu imaginar. Això estem davant d'un quart tancament, en aquest cas perimetral, però que, clar, afecta la mobilitat a les restriccions que ja venim sumant i tenim, no?, ara en aquest moment. És molt difícil en un mínim de garanties.
com bé s'ha dit, en garanties. Com bé s'ha dit en algun moment, no, aquí, demanaríem també que s'estudiés una mica millor la realitat de cada territori, i en aquest cas, Terres de l'Ebre, només que poguéssim ampliar la regió sanitària i no limitar-ho a la comarca tal com està ara, crec que guanyaríem tots moltíssim. Tan poca cosa com això. Ens hem estat adaptant a cosa com això. Ens hem estat adaptant a tot, a fer horaris intempestius, obrir sopars a les 7 de la tarda, tancar les 3 per dinars. Fem tot, nosaltres podem estar davant d'un podem estar davant d'un altre nou tancament perimetral en aquest cas, però que ens limita moltíssim la nostra activitat mínima per garantir treballar en normalitat. Anna, este nou confinament comarcal, ho vam conèixer, que la decisió este passat dimecres. Teníeu ja reserves per a este cap de setmana? Heu rebut cancel·lacions? Teniu previst obrir este cap de setmana, tancar? Què fareu als hotels, en este cas d'Horta de Sant Joan? Sí, mira, estem supercontents. Vam obrir després d'este tercer tancament el 15 de març i des de llavors no hem parat de treballar, però moltíssim. Moltíssim, tant de restaurant com d'hotel. La gent està clar que té moltes ganes de sortir, moltíssimes ganes. I aquest cap de setmana tenim l'hotel Les Capçades al 100%, teníem, mal, i l'hotel Miralles el teníem només al 50%. La realitat ha sigut que hem quedat al 0%, o sigui, cancel·lacions de reserves d'hotel, ens hem quedat a 0. A veure, això no sé si algú us pot imaginar, però dit d'un dimecres per a un divendres és una miqueta just. Exigiríem una mica més de temps en què se mos notifiqués totes aquestes coses, perquè menjars comprats, bueno, no sé si us ho podeu imaginar com funciona un hotel, però evidentment que no és suficient tenir aquestes notificacions, que ho ha anat fent així, ha sigut sistemàtic, no? D'un dia per l'altre, ara tanquem, ara obrim. Repeteixo, hem intentat al màxim adaptar-nos a tot el que s'està dient, però ja no podem més, no es pot aguantar més, no podem un altre tancament. I demanem això, que per favor se notifiqués en una miqueta més d'espai, perquè clar, és molt, molt just gestionar-ho. Una de les principals crítiques és esta, no? El fet que pràcticament se us avisa sense marge de temps, perquè moltes empreses van aixecar l'ERTO de cara a la Setmana Santa. Tu ens comentaves que vau obrir els hotels el 15 de març i ara us torneu a trobar en una situació en la que no podeu treballar. De moment sembla que este confinament comarcal durarà 3 setmanes. Quines esperances teniu al sector? Tu ho heu dit, no sabem el que durarà. No sabem el que durarà. Tots sabíem que per Setmana Santa obriríem, que treballaríem. Tot això ho sabíem, però també sabíem tots que hi hauria un nou tancament, perquè la cosa no estava bé. És a dir, ho podíem imaginar, però si ja ho podíem imaginar, el que no entenem és això, que ho diguin en tan poc temps. És com ara, no sabem, vale, està el dia 19, però si ja hi ha una previsió de que el dia 19 no estarem encara suficientment bé, que ho vagin dient, perquè és que no es pot dir en tan poc temps. És una angoixa i una agonia treballar d'aquestes maneres que no us ho podeu imaginar. La incertesa és el que pitjor portem. Nosaltres també a l'hotel petit, a l'hotel rural, fem banquets, bodes, casaments. Encara tenim ja els primers casaments que no sabem si se podran celebrar. I podeu entendre que nosaltres com a empresa, però i els clients, i els nuvis, com estan? És que, a veure, crec que s'haurien de definir i ja portem un any d'experiència. No està sent molt diferent a l'any anterior, per tant, anem a aprendre, no? Anem a si volem seguir en aquest tancament fins a Sant Joan com l'altra vegada, que Déu no vulgui, però esperem que això no sigui així, però que ho diguin i ara cadascú fa els seus plans, les seves visions, no? Tancar, obrir, clar, ara, evidentment, estem aquí actius i esperant poder treballar. Però només és que l'únic que demanem és treballar. Ens adaptem a les restriccions, però volem treballar. I és molt poca cosa el que demanem.
Ho hem explicat al llarg del programa, hi ha una clamor a les Terres de l'Ebre tant a nivell empresarial com polític per tal que les Terres de l'Ebre puguin ser considerades a efectes de mobilitat una única unitat comarcal. Des del sector turístic suposo que almenys això us permetria, no?, continuar treballant fins a l'estiu, encara que en menys volum, però almenys continuar treballant, que és el que demanaves ara, no?, poder treballar. Sí, però és que no hi ha menys volum. Ahir, que era dijous, vam fer 3 torns al restaurant. Vam poder remuntar 3 vegades les taules. La gent té ganes de sortir. És evident que hi ha moltes ganes. Vull dir que en un dijous simple estem treballant. I bueno, de fet, aquesta Setmana Santa ha sigut molt, molt bona per a tot la Terres de l'Ebre, Ports, Delta... Jo crec que estem molt contents. Per tant, pensem que hi ha ganes de la gent de sortir i nosaltres de treballar. Ens parlaves ara de la Setmana Santa. El balanç turístic és molt, molt bo, no?, a les Terres de l'Ebre a nivell del sector turístic. Totalment, totalment. Mira, jo he vist una mica modificat altres Setmanes Santes que ha crescut, és a dir, la pre-Setmana Santa, que jo dic, del cap de setmana del 26 de març, en aquest cas, hasta el dijous sant, hem estat al 95%, quan en Setmanes Santes normals hem estat a un 30-40% d'ocupació a l'hotel. Restaurant no cal ni dir-ho, el restaurant hem omplert cada dia com si fos, és a dir, el màxim que podíem. Hem 2 torns, teníem també l'aforament limitat al 30%, però hem pogut fer 2 torns fins a les 5 de la tarda. Evidentment, no ens dona més temps tampoc d'allargar un tercer torn. Però sí que hem notat aquesta petita diferència de l'ocupació de la pre-Setmana Santa, que molta gent deia, pues sortirem ara, potser que no hi haurà tanta gent. Pues se van equivocar, perquè va vindre moltíssima també la setmana abans. Els festius no cal ni dir-ho, estava a tope de gent, almenys per Hort de Sant Joan, pels ports, però també tinc entès que tota la Terra Alta, Matarranya... No tant, els catalans que s'han queixat bastant a la zona del Matarranya, que són els nostres veïns, per la falta de catalans i valencians, però bueno, també han anat treballant. La zona del Delta, inclús Priorat, hi havia molts clients que s'allotjaven, inclús a Tarragona ciutat, no havien trobat allotjament per aquesta zona i venien a fer excursions un dia cap aquí a Terres de l'Ebre i bueno, això també ho hem notat. I també hem notat una despesa a l'alça, és a dir, la gent, a part que té ganes, doncs ha hagut una alta despesa a l'alça, comparant a altres Setmanes Santes. És la valoració positiva que fem. També la negativa és que no hem pogut atendre tothom. Això sí que ha sigut el pitjor, no poder atendre. De veritat, ha estat molt, molt greu dir no. I hem estat dient no cada dia. Només ha hagut una persona del nostre equip dedicada a agafar el telèfon per dir no podem atendre, ho sentim. Però és el que tenim. Sí que és cert que el sector de la restauració ha tingut que treballar amb moltes limitacions esta Setmana Santa, no? Tant en aforament com també limitació horària. Pues sí, ja us he dit que hem tingut que reinventar una mica el sistema, perquè a més la limitació de número de persones per taula. Clar, Terres de l'Ebre té molta... Bueno, rebem molts visitants de Terres de l'Ebre aquí a Hort de Sant Joan per la Mona, colls, amics que venen a menjar la Mona, bueno, la Mona o passar el dia en família, clar, taules de 12, de 16, hem hagut de partir-les en 4 i tot això, pues, clar, ja te limita també a poder atendre més gent, perquè a la millor una taula de 10 la posaries en una taula, però ara les de posar en 3 taules separades, vull dir que això ja, a més de que tenim limitació horària, limitació d'espai, de taules, de cadires, en fi, ha sigut una mica, pues, bueno, que s'ha fet dintre del que hem pogut treballar al màxim, però no el que vamos, la zona en aquest cas pot admetre, no?, que hi havia més gent que s'ha pogut atendre.
L'altra cara de la moneda d'esta gran afluència de visitants podem dir que és la massificació que s'ha viscut en molts dels espais naturals, tant al Delta de l'Ebre, però també a la zona interior del Parc Natural dels Ports, també a la Terra Alta. Abans ens comentaves, no hem pogut atendre a tothom, no s'ha trobat allotjament, i un fenomen que s'ha produït esta Setmana Santa és l'arribada de moltíssimes autocaravanes. Creus que esta gran afluència de gent que hem tingut esta Setmana Santa ha posat en evidència que les infraestructures a les Terres de l'Ebre no estan preparades per a rebre esta gran quantitat de turistes que han rebut per Setmana Santa? Mira, jo ja fa molt temps que penso que el turisme s'ha de regular. S'ha de regular perquè el que no pot ser és el que està passant. Ja va passar l'estiu i ara Setmana Santa ha tornat a passar. Ja ho puc veure també, zona Ports, zona Delta, hi ha una massificació que no es pot, crec que no és bo, que no és bo ni pels recursos naturals ni per la, bueno, ni per el visitant que ve, que tampoc no es troba còmode, perquè anar a fer una passejada pel riu Estrets quan és un paratge natural únic, natura, respires, sents els ocellets, les cabretes, bueno, tot això, allò semblava la Rambla Catalunya de Barcelona. És que era un ir i venir. Molta gent no va ni arribar a entrar als ports perquè no va poder. Perquè no va poder. Clar, autocaravanes, bueno, van haver d'habilitar el camp de futbol per poder aparcar autocaravanes. Hi havia autocaravanes per tot arreu, a l'estació de la Via Verda. I tot això, repeteixo, l'estiu passat ja va passar també en espais naturals, en zones de bany, i no és gens bo, i per tant jo des de fa molt temps reclamo una regulació turística. Ja bé sigui en un impost pagant, val? Sí, sempre acabem pagant els mateixos també, no? Però veurem, si no és una manera, ha de ser una altra, però s'ha de regular. La comarca veïna, Matarranya, ho estan fent, per exemple, l'espai natural del Parrizal ho estan fent, i jo crec que hem d'anar per aquest camí. Regular és vital, si no, no arribarà a bon port, això. Anna, parlem una mica del que us ve. Hem dit que este confinament comarcal almenys durarà fins al 19 d'abril. Esta setmana més hem sabut que l'estat d'alarma s'aixecarà en principi el dia 9 de maig. De cara al sector de l'hostaleria, de la restauració, també una de les franges pendents de recuperar, per dir-ho així, és la franja nocturna. Espereu ja que al mes de maig es pugui aixecar este toc d'alarma i també no, el fet que no puguem sortir durant les nits, el toc de queda. Espereu ja poder treballar durant la nit a partir del mes de maig i a l'estiu? A veure, és una cosa que, clar, és molt estranya per nosaltres. Nosaltres sí que som hotel i hem pogut donar sopar als clients allotjats en un horari màxim també a les 10 de la nit. Això hem pogut donar el servei. Hem fet també molts takeaways, és a dir, just aquesta gent de caravanes o cases rurals que ara tenien un munt, han vingut a buscar també el sopar. Tot això ho estem treballant, però evidentment desitgem moltíssim que obriguin aquesta franja horària, perquè és que ja s'està patint massa i agonitzant, i no entenem de cap manera es pot entendre que per les nits sigui un problema sortir a sopar. No, això és alguna cosa que no podem entendre. Ens trobem també enmig del pla de vacunació. S'ha parlat moltíssim de les franges d'edat a vacunar, també del personal essencial a vacunar. S'ha sentit de veus, no?, que han dit que el sector turístic podria ser un dels sectors a tindre en compte a l'hora de vacunar. Us agradaria, en aquest sentit, que es pogués vacunar el personal de l'hostaleria per tal de poder treballar en molta més seguretat? Bé, jo crec que estem treballant en seguretat. La de la vacunació crec que és una cosa que està preocupant moltíssim a la població. Per tant, si és una cosa que preocupa la població, pues, tan aviat se pugui solucionar, serà benvinguda aquesta vacuna. No sé si ens consideren essencials, no sé per a què, perquè ara mateix pues, no som essencials, som molt essencials per la sociabilització de tothom. No? No sé, el tema vacuna seria una cosa que sé que preocupa moltíssim a la població, i per tant, com més aviat estiguem vacunats, pues, suposo que també serà una tranquil·litat per tots. Per tant, si ho valorem, ho agrairem, ja que ens han tingut una mica el toc de mira, no? L'hostaleria, pues, que ens tinguin en compte ara.
Una última pregunta. La ministra de Treball ha dit que els ERTOs, si convé, s'allargaran més enllà del 31 de maig. Podem dir que els ERTOs ha sigut el vot salvavides del sector de la restauració. Celebreu esta decisió que es puguen allargar a partir del 31 de maig? A veure, és que el que jo celebro és que a partir del 31 de maig no haguem de necessitar cap ERTO. Val? Això és el que celebraria, que poguéssim treballar en normalitat i en tranquil·litat, no només per nosaltres l'empresa, sinó per tot un equip de persones que ho estan passant molt malament. Per tant, agrairia moltíssim que si allarguen els ERTOs, pues, gràcies, però que, per favor, és que l'únic que demanem és treballar i és, d'alguna manera, activant l'economia, no? Ja, crec que ja és hora, ja toca. Esperem tenir un estiu com el de l'any passat, per tant, desitgem que els ERTOs, si els allarguen bé, però que s'acaben, perquè voldrà dir que estem treballant tots. Doncs ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies a Anna Miralles, membre de l'Associació d'Empresaris de l'Hostaleria de les Terres de l'Ebre i també gerent dels hotels Miralles i les Capçades d'Horta de Sant Joan. Moltíssimes gràcies, Anna, i fins a la pròxima. Gràcies a vosaltres. Que tingueu un molt bon dia. I avui, abans de tancar el programa, connectem amb Roger Font, que ens explicarà què podrem veure este cap de setmana a la programació de Canal Terres de l'Ebre. Saludem ja tot seguit a Roger Font, que, insistim, ens explicarà què ens espera este cap de setmana, què podrem veure a Canal Terres de l'Ebre. Sembla que ara sí tenim preparada esta connexió. Roger, bon dia. Bon dia, Leonor. La programació és diversa aquest cap de setmana i per això volem destacar diverses qüestions, alguns programes especials que cal tenir en compte i que s'han de veure, aprofitant doncs, que tornem en aquest confinament comarcal i que segurament haurem d'estar doncs, més a casa, que són els consells principals que donen ara mateix els diversos polítics, representants polítics. Doncs, nosaltres oferim sempre programació molt especial durant el cap de setmana. Començarem pel dissabte a les 10:30, amb l'Estret de Magallanes, els seus millors moments, perquè, atenció, podem aprendre a ballar twerk, perquè recuperarem, dèiem, són els millors moments de la setmana, doncs l'entrevista, en aquest cas, de la Tatiana, que va vindre aquí a l'Estret de Magallanes, doncs ens ensenya a ballar twerk, i podrem recuperar també l'entrevista del Jordi Segarra, que ens explica una mica en què consisteix el FemSalut, que per cert també podem veure aquest mateix cap de setmana. Durant el dissabte, a partir de les 4, podem aprendre anglès. És una molt bona oportunitat, per cert, amb el programa de Willy Mac, un programa de la xarxa de comunicació local i que s'emet per totes les televisions locals de Catalunya. Doncs tenim oportunitat de veure-la aquest cap de setmana i aprendre paraules i vocabulari en anglès, també frases, i escoltar entrevistes i veure tot aquest contingut. Tindrem bàsquet a partir de les 6 del dissabte i a partir de les 8:30 la remissió del Mirador. Recordem sobretot això, que és una remissió. I atenció, perquè el dissabte a les 10 de la nit, a partir de les 10 comencem en directe, a partir de les 10:15 comencen els premis Enderrock. Serà la 23a edició. Es retransmet en directe, són els premis de la música catalana que es fan des de l'Auditori de Girona. En aquest cas, en aquesta ocasió, serà Televisió de Girona qui col·labora amb la xarxa de comunicació local per poder fer aquesta retransmissió en directe, que es podrà seguir en directe per Canal Terres de l'Ebre fins passades les 12 de la nit, quan a continuació podrem entrar en el món del misteri de la mà de Sebastià Darbó. I si ja passem al diumenge i ens fixem en la programació del diumenge a les 9 del matí, si som matiners i tenim ganes de començar el dia ben aviat, podrem caminar per Catalunya sense moure'ns de casa, perquè descobrirem rutes que puguem fer quan tota la pandèmia i les restriccions passin. Doncs aquest programa el que fa és recollir les millors rutes que es poden fer per les muntanyes i pels entorns naturals de Catalunya. A les 11, la missa de Montserrat, i a les 8:30, el recull informatiu de tota la setmana, Notícies en Xarxa, edició nacional, per estar al dia de tot el que ha passat
durant aquesta setmana, durant aquest cap de setmana, a Catalunya i a Espanya i també a la pandèmia. Per tant, tota aquesta és la programació que hi ha aquesta setmana i recordem que a partir del dilluns tornen els programes que venim fent aquests dies, el Fet a Mida, sobretot, que és la novetat principal, i el Connecticut amb la nova imatge i els nous formats, i el Connecticut 10 Comarques, com sempre, que us n'anirem parlant cada dia, intentarem explicar-vos alguna cosa. Doncs moltíssimes gràcies, Roger, per explicar-nos què podem veure este cap de setmana a Canal Terres de l'Ebre. I nosaltres acabem amb la recomanació musical del dia. Avui la recomanació és l'artista Flixanco Charim Aresté, amb una cançó, Indomables, del disc Polinèsies. Us deixem, doncs, ja amb Charim Aresté i des d'aquí us desitgem molt bon cap de setmana. Ens retrobem dilluns a les 10 a l'Ebre al dia. No anant enlloc, perduts som.